Benvinguts i benvingudes en aquesta nova entrevista, aquesta vegada relacionada amb l'alimentació. I avui tenim amb nosaltres a l'Àngel Zamora, que és impulsor del projecte La Fogaina. És un forn de pa on fan pans autèntics, d'aquells com els que es feien abans, i avui ens explicarà una mica com és un pa de qualitat i quin procés utilitzen ells per aconseguir-los. Hola, Àngel. Hola, què tal, Alba? Què tal? Bé, molt bé. A veure què tal. Doncs, abans de començar a parlar de pans, si vols explica'ns una mica com va néixer la Fogaina i quins són els vostres valors. Vale. Doncs la Fogaina va néixer el 2012. Jo i la meva companya veníem d'haver viscut a Astúries i tornàvem a Catalunya amb una mica de ganes d'estar a prop de la família que estan a Barcelona, però viure en un lloc més natural, més tranquil, i la Garrotxa ens agradava molt i vam acabar aquí. I vam començar a fer verdura ecològica, perquè teníem una mica de terreny a la casa que vam llogar, i jo ja em feia el pa per casa, no sabia molt, quasi sempre hem llevat, i veníem la verdura amb el pa, al mercat a Olot, al Rengle. I al final un client ens va dir una vegada: ostres, el pa que feu no està malament, però si ho féssiu només amb massa mare, tal... I jo em vaig picar una mica així, vaig començar a buscar informació i com que va ser molt ràpid, no? En molt poc temps, tenia la cuina patas arriba, no? Amb pots de massa mare diferent per la nevera, i em vaig enganxar molt, i llavors vam decidir, com que no teníem treball i estava la cosa una mica així complicada, vam decidir la locura de muntar una fleca, en realitat sense saber, perquè havia fet una mica de pa a casa i ja està. I així va néixer la Fogaina, una mica per necessitat familiar econòmica i una mica per locura de descobrir el món de la massa mare i de fer pa. Em vaig enganxar. Passió, no? Una mica. Però després sí que et vas formar i et vas anar... Sí, vam estar, crec que va ser 2 anys, més o menys, o 3, que vam avançar molt a poc, perquè això no tenia recursos ni a escola i era molt difícil entrar en un altre per compartir una mica d'informació així. I ja va ser quan vam fer la cooperativa, va entrar més gent, i ara més gent, ja ens podien cobrir millor torn i així, i jo vaig començar a sortir una mica de la cova i començar a compartir amb altres forners. Ara és molt més fàcil trobar la informació i compartir. I vam anar avançant i formar-me, canviant una mica la perspectiva. Va començar com un projecte molt centrat en l'ecològic, massa mare, farina ecològica, que és la base de la Fogaina, però després també hem anat aprenent l'ofici realment, de gent molt bona, i també ha sigut un pilar molt important, la Fogaina. Molt bé. Jo com a dietista, als meus pacients sempre, o sigui, a la primera visita sempre dedico un espai a parlar del pa, perquè és un aliment que consumeix molta gent. Jo recomano que sigui un pa de qualitat, entenent com a pa de qualitat un pa que estigui fet amb farines integrals autèntiques, que ja explicarem què és, que estigui fet amb massa mare, que es respectin els temps de fermentació, que sigui ecològic. Si no m'equivoco, vosaltres compliu més o menys, o pràcticament tots aquests requisits, però explica'ns què seria per tu un pa de qualitat. Ja que serveixi també per tota la xerrada, no soc nutricionista i no soc biòleg, encara que conec una mica què passa dintre del pa. Llavors jo tot el que digui és una opinió molt personal. Hi haurà coses que s'entendran millor o no, però és la meva opinió. Jo crec que és difícil cercar molt què és un pa de qualitat, perquè cada un ho pot veure una mica diferent, i jo crec que el més important és que el client tingui alguna fleca que sigui de confiança, que hi hagi la confiança suficient com per preguntar en aquella botiga si realment, perquè un pa de qualitat o un pa nutritiu o amb un valor nutricional alt pot ser per una persona, pot tenir un límit i per una altra pot tenir un altre límit. Llavors, jo crec que és molt important que realment el forner, la fornera, que la persona que hi hagi darrere, allà en l'obrador, les persones que hi hagi darrere, siguin de confiança per poder preguntar.
per saber si només porta massa mare o porta massa mare amb llevat, no perquè el llevat sigui algo molt dolent, sinó realment per saber si porta o no porta. Si la farina és ecològica, si no és, si quin tipus de molí. Tot això, jo crec que l'important és la confiança que tinguis amb el forner o amb el projecte. Jo personalment, per mi, és sobretot la matèria prima, la farina, si pot ser de molí ecològica i de molí de pedra, que després si ho expliquem, la importància del molí. Si podem trobar varietats antigues de blat, és superinteressant. Per mi ara és el que em motiva més de tot. I després que el ferment sigui massa mare, a poder ser, o si porta llevat que sigui molt poc, però si porta massa mare perfectament es pot fer un pa que estigui bé, i una fermentació llarga. Quasi més important la fermentació llarga que la massa mare, perquè si fem només amb massa mare, per fer una fermentació molt curta, tampoc estem arribant a un nivell un valor nutricional molt alt. De fet, pots trobar pa de massa mare al supermercat i segurament no té el valor nutricional que ha de tenir. Hi ha hagut com un fraude, no?, amb això de la massa mare també, que de cop es va posar de moda i molts pans del supermercat de tot arreu tenien massa mare, però el que feien era posar-li productes perquè fermentés més ràpid o potser era una massa mare inactiva i al final no acabava de fer l'efecte que hauria de fer, no? Clar, per això és la importància que deia abans de tenir la confiança en el projecte o en la persona que està darrere, perquè ha passat també igual amb el tema ecològic, que al final ecològic també pots trobar productes ecològics que són com a mínim dubtosos de tenir un valor nutricional important. I amb la massa mare també ha passat. I al final jo crec que si... Al final, en el món de la fleca, amb els anys m'he donat compte que, i altres formes igual, que el problema principal que hem tingut és que no hi ha formació. No hi ha una formació de qualitat, com passa amb altres oficis també. Si hi ha una formació de qualitat i la gent que està aprenent aquest ofici, quan arriba a obrir la seva fleca o a treballar en una fleca, respecte al que està fent, normalment dintre d'un pa farà alguna cosa, perquè estem alimentant a la gent, farà alguna cosa que ha d'estar mitjanament bé. Si tu no t'han inculcat aquesta manera de respectar el teu ofici, és molt fàcil que acabis treballant en una fleca com si fos, diu això, mira, m'han donat aquest pot de polvos que li fico i en una hora ja tinc el pa i no estàs vivint realment el teu ofici com algo important. I llavors jo crec que molt dels mals que tenim en el sector alimentari, o sigui, els artesans que alimentem al barri, al poble, a la ciutat, és que no tenim una formació adequada. Per això també ha passat que molta gent que feia pa a casa hem saltat al món del pa, moltíssima gent. Però que potser perquè fa 10 anys o així era difícil de trobar un pa de qualitat. Llavors al final m'ha hagut una mica per l'interès i així molta gent que feia pa a casa, al final dèiem, hòstia, muntem una fleca. Explica'ns quins tipus de farines hi ha i quines utilitzeu vosaltres. Quins tipus de farines existeixen i quines utilitzeu vosaltres? Mira, de farina, que seria l'ingredient principal del pa, la podem classificar segons... Podem fer diverses classificacions. La primera seria, podríem dir, per exemple, si és ecològica o no és ecològica. I aquí afectarà el cultiu. En principi jo pensava que tampoc era tan important, o sigui, sí que era important pel planeta, o sigui, per nosaltres, sí, però no a nivell de farina. No pensava que afectava tant, però realment sí, perquè la qualitat del terra, o si s'ha ficat molt de nitrats o s'ha ficat nitrogen o com la salut que té el terra, al final això també afecta a la planta, no només com a salut de la planta, sinó també inclús com a forner, la farina que ens arriba és diferent. Les propietats que pot tenir és diferent. O sigui, la primera classificació podria ser ecològica o no ecològica, o respectuosa en el cultiu o no. La segona la podríem fer segons l'extracció. L'extracció és el que normalment diem que sigui integral. Aquí fem una cosa molt fàcil, que fem blanca, semi-integral i integral.
Per exemple, a França posen una T davant i van des del 45 fins al 150. I en aquest marge pots tenir T45, T55, T65, T80, T110, T130, T150 i pots trobar una farina de blanca un ventall molt ample d'integrals o semisintegrals fins al T150. Aquí després entraria el tipus de molí, si és de pedra o de cilindre. El de cilindre, per explicar la importància del molí, el gra, molt a grosso modo, té tres parts. El sagó, el salvado, la part de fora, el midó, que és la part blanca, on estan els sucres, i el germen, que és la part de dintre que germina, que on hi ha més nutrients. El molí de cilindre el que fa és despuntar aquest gra i treure el germen, que és més difícil de treure, i després tamissar i treure el sagó o el salvado per un altre costat. De manera que aconseguís una farina molt blanca, molt refinada, que després, si te vol vendre la integral, només t'ha de ficar el sagó. I el germen ho venen per un altre costat, en herbolaris, en farmacèutiques o així. El molí de pedra no pot fer això. El molí de pedra entra 1 quilo de gra i surt 1 quilo de gra. Encara que després posis un tamís, intentis treure una farina blanca, mai serà una farina refinada. I això ho explico perquè per mi és molt més important que la farina sigui a la pedra, de molí de pedra, que no que sigui integral. Una farina integral de cilindre o industrial, estem parlant de valor nutricional, en aquesta xerrada tot ho estem enfocant en aquesta direcció. Una farina integral industrial és molt menys saludable o és menys saludable que una farina a la pedra blanca, entre cometes, que en realitat no és blanca. I això és una cosa que costa bastant en la botiga a vegades d'explicar quan ve la gent i et demana un pa integral. Si tu les farines que estàs fent servir són a la pedra, un pa, per exemple, nostre d'una T80, una semi-integral, és quasi pràcticament igual de saludable que un integral normal. Perquè, encara que no tingui tant de sagó, sí que té el germen. I això és important. Això és molt difícil de trobar en una botiga que pugui dir però és de molí de pedra, però això que dèiem abans, si tens confiança per preguntar, doncs jo crec que és una cosa important. Nosaltres fem servir pràcticament el 90% de les farines que fem servir són a la pedra. El 100% ecològica i alguna de cilindre, per alguna elaboració concreta, i després tota la resta, sobretot l'espelta, el sègol, blat antic, seria la pedra. I quin tipus d'integral seria? Què seria semi o en teniu de diferents tipus? Tenim diferents tipus. Fem servir una T65, fem servir una T80, una T130 i una T150. Depèn del tipus d'elaboració que volem fer, fem servir una o una altra. Però a vegades trobes, per exemple, fem un pa amb una farina, que ara explicaré el blat antic, o una farina ecològica d'un molí de pedra molt petit que hi ha aquí a la Garrotxa, a les Sales de Llierca, del Víctor, de Triticatum. Ell fa servir només blat antic i ens fa una barreja de blats antics i la tenim al 90% d'extracció, més o menys, és pràcticament integral, però ja hi ha gent que no vol aquest pa perquè no li puc dir que és 100% integral. En canvi, és un pa que és brutal. Estem parlant d'un 90% d'extracció, massa mare, blat antic, a la pedra, ecològic. I a vegades aquesta informació costa una mica de que s'entengui. Per tant, hi ha alguna diferència a l'hora d'elaborar el pa, si és una farina més blanca o més integral, o per què no feu servir tant, m'ha donat la sensació, aquestes més integrals? Però fem servir de tot. De fet, la que més fem servir és la T80, que és una semi-integral una mica més blanca, diguéssim, però és una semi-integral, perquè és més versàtil en la majoria d'elaboracions que fem. Però fem servir moltes integrals com l'espelta o el sègol o blat antic i fem servir alguna una mica més blanca per fer la coca o el pa de pallès o el llonguet. Depèn del tipus d'elaboració final que vulguis fer, fem servir una d'altra o barregem a vegades també. El motiu, doncs, per exemple, les farines més integrals absorbeixen molta més aigua.
Després la molla te quedarà una mica més humida. I també en proporció, en 1 quilo de farina integral, doncs com que hi ha una part de germen i una part de sagó important, hi ha menys midó. Si hi ha menys midó, hi ha menys gluten, per tant tindràs un pa una mica menys desenvolupat. Depèn de l'estructura que tu estiguis buscant final de l'elaboració, fa servir una farina una mica més blanca o una mica més integral. Això és una part també, jo una part que m'agrada molt del meu ofici és pensar una elaboració, pensar un pa, i jo sempre començo pel final. Intento imaginar-me aquell pa com el vull, no? Intento imaginar-me la forma, el color, l'aroma, el sabor, l'estructura, la molla. Intento imaginar-me què estic buscant al final, no? Que crec que és una part molt important del meu ofici. Saber, interpretar aquell pensament, aquell final que vols arribar, com aconsegueixo arribar allà. Llavors vaig decidir quin tipus de farina. Això, si és una farina més integral, em donarà més sabor, però em restarà una mica més d'estructura. Però fico aquesta que és una mica més blanca i té més força. Vaig jugant massa mare o massa mare amb llevat, una fermentació més llarga o més curta, i intentar arribar a aquest producte final. Nosaltres a la Fogaina intentem que hi hagi un ventall gran de pans, que tots siguin saludables, perquè estan fets, jo crec, amb una fermentació bastant llarga i amb farines molt bones, però també intentar que hi hagi productes que també siguin una mica per gaudir. Que hi ha una coca o un pa de coca o un llonguet, o sigui, també que sigui bo, no tingui per què ser un dolent, un pa blanc, entre cometes. Per què creus que és important utilitzar aquestes farines de blats antics? Doncs perquè a nivell morfològic, el blat antic... Bueno, el blat antic també hi ha una mica de confusió i una mica d'això. Jo no controlo molt aquest nivell, el parlaré ara, però bueno. Realment, blat antic que puguem trobar en una fleca, si som molt puristes en la definició, només hi ha un, que és el monocòcum. Que és el farro també, el farro no, se li diu espelta petita, en francès. Bueno, aquest és bastant difícil de trobar. És difícil que alguna fleca estigui fent pa amb aquest. És una farina molt dèbil, molt fluixeta. Però després hi ha hexaploides, que són més moderns, encara que siguin varietats recuperades, però no són tan antigues, no són rotllo prehistòric. Com pot ser el camut, com pot ser la xeixa, el Florence, el Montcada, Aragó... Bueno, hi ha moltes que són d'aquí també. Però aquestes són hexaploides, o sigui, ja són quan es van creuar 2 vegades fins a arribar del diploide al tetraploide a l'hexaploide. O sigui, no... Inclús l'espelta normal que comprem és un hexaploide, és igual que el blat. De fet, és un blat. Llavors, per què són importants? Perquè a nivell de cromosoma, a nivell de genètica, pel nostre cos és bastant més fàcil d'identificar i de digerir aquest tipus de blat. Sempre i quan el procés de panificació que es faci sigui correcte. Si jo agafo un monocòcum, que és l'hòstia genèticament, i li foto llevat a punta pala i el fermento en 1 hora i mitja, doncs continuarà sent un pa de merda a nivell nutricional. Llavors, per mi és interessant perquè com valor nutricional és important, però sobretot també perquè té un valor cultural molt guapo que, a més, obliga d'alguna manera als agricultors a treballar d'una manera concreta, perquè són blats que no s'adapten tan bé a la manera industrial de funcionar, i perquè deixen un marge bastant millor per l'agricultor també, perquè estan molt més adaptats al terreny i no necessita tant de fertilitzant ni tant de pesticides i herbicides, i perquè com a ofici a mi és com treballar alguna cosa viu, és com treballar alguna cosa que has de controlar una mica més. No és una farina de cilindre, de força, que ja li fot canya que aguantarà tot, sinó que has de mimar-la molt, controlar molt bé la temperatura, l'estàs tocant. Quan fem monocòcum o quan fem un xeix o alguna cosa així a l'obrador, entre els forners, que per sort la gent els companys que treballen també són bastant apassionats, sempre estem allà, a ver quién lo forma, a ver quién lo toca, o estàs tocant i com lo ves? I, hòstia, que guapo, tal, perquè realment és diferent de treballar. El gust
per l'ofici, en aquest sentit, també és molt xulo. Mhm. I a nivell nutricional, per el que et deia, perquè genèticament sí que són blats que són més fàcils d'assimilar i de digerir. De fet, el blat aquest més modern, que ha estat molt modificat en els últims anys, s'ha vist que causa moltes intoleràncies. M'ha semblat que deies que l'espelta és diferent dels altres? O m'ha semblat? O estaria dins la mateixa categoria del camut i tots aquests? L'espelta hi ha també una mica de lío. Espelta, se li diu espelta a 3 blats que són diferents. I a tots 3 es diuen espelta. El motiu per què es diuen espelta és perquè són un tipus de blats, són blats. Les espeltes són blats. No és un altre cereal, és un blat. Però són vestits, tenen com si fos una carcassa que no es menja. No és el sagó, és una altra cosa a part que té per fora, que és molt dur, que és com pallofa. Això el que fa és que el procés de moltura necessita un pas més. Primer l'has de desvestir, l'has de treure allò. Necessiten unes màquines a part del molí. Per això és més cara l'espelta. Sobretot el motiu és aquest, normalment perquè l'espelta és cara. Però dintre d'aquests 3 blats que tenen aquesta carcassa, que a tots se li diu espelta, està l'espelta gran, l'espelta bessona, gemela, i l'espelta petita. L'espelta petita és el monocòcum, és el prehistòric. L'espelta gemela, la bessona, és el dicòcum, si us dic bé. Sí, el dicòcum, que és tetraploide, i l'espelta gran, que és la que normalment veiem a tot arreu, és un hexaploide, és un blat que és més bo que un blat convencional, però és un blat hexaploide. No sé si era el que em preguntaves. Sí. Em preguntava sobre l'espelta, era això? Que m'ha semblat que deies que era diferent del grup aquests que deies de blats antics, més recents, com el camut i els altres. Dius que és més, que hi ha un tipus que és més com el blat modern. Sí, l'espelta normal, en totes les fleques de la nostra i en totes, quan tu veus un pa d'espelta, és un hexaploide, és un blat similar al blat a la xeixa no al blat convencional híbrid, però sí al blat al Florence Aurora, a la Montcada, a l'Aragó, al Xeixa, els blats recuperats perquè són moderns. Si estem buscant una espelta antiga, ha de ser un monocòcum. I ja no, a una fleca ja no t'ho venen com espelta, ja t'ho venen com monocòcum. O espelta petita, també li poden dir. I a part, el monocòcum és molt característic perquè és més dens. Si no, no trobaràs un monocòcum allà com un pa de pallès. Explica'ns una mica els diferents tipus de llevat que hi ha. Una és la massa mare, però explica'ns una mica... Hi ha 2 tipus de llevat només. Hi ha molts tipus de ferments. En realitat hi ha un tipus de llevat que és el llevat. El llevat en si és llevat, ja sigui el de París o ja sigui el de la massa mare. Els llevats són llevats. El que fan és menjar sucre i crear gas carbònic, entre altres coses, i alcohol, però sobretot creen gas. Per això al forn ens interessa el llevat, perquè aquest gas atrapat dintre d'una xarxa de gluten el que fa és inflar-se. I tenim això tan característic del pa, que és la molla alveolada. Llavors, el que passa amb la massa mare és que a part de llevat també hi ha bacteris. I les bactèries juguen un paper molt, molt important a nivell tant de valor nutricional com de valor organolèptic. O sigui, el pa amb sabor, amb gust, normalment és un pa amb massa mare. Amb llevat, també podríem aconseguir un pa interessant, tant a nivell organolèptic com nutricional, però hauríem de fer una fermentació bastant llarga i sobretot hauríem de fer un preferment, prefermentar aquest llevat primer. Fer servir molt poc llevat, fermentar-lo amb farina i aigua, deixar-lo moltes hores fermentar i allò després ficar-lo a la massa i fer un altre cop el procés llarg de panificació. D'aquesta manera sí que podem aconseguir pan bastant interessants només amb llevat, tant a nivell nutricional com organolèptic. Però la massa mare, com et deia, el més interessant és que ja tenim allà dintre llevats
salvatges, que ja estaven al cereal, que van a la farina, i bactèries. I enzims, també, que juguen un paper molt important. Llavors, l'aplica pots trobar la massa mare, que és farina i aigua, que fermenta sola, o pots trobar preferments, que són farina i aigua, però que li has ficat una mica de llevat, com són el pulix o la viga, i és farina i aigua amb una mica de llevat, que també són interessants. També. Per tant, segons tu seria indiferent utilitzar massa mare que aquest altre tipus de llevat, però si es respecten els temps de fermentació o... Són coses diferents. El que vull dir és que no són dolents. O sigui, que fer un preferment no és algo que estigui malament, perquè al final el que pot arribar a sentar malament al teu estómac no és el llevat. El llevat no fa mal. El que fa mal és la poca fermentació de la massa. Si tu no li dones temps als llevats i a les bactèries a fer la seva feina, quan tu t'arriba el pa a l'estómac, el que t'arriba són sucres que no has donat temps perquè el sucre complex es transformi en sucre simple, no has donat temps perquè es degradi el gluten, i jo tampoc controlo molt, però sé que no has donat prou temps perquè passi tot el que ha de passar dintre de la massa, perquè després quan t'arriba al teu estómac, com un quinxe, un xucrut o una altra cosa que fermenta. Hi ha una digestió prèvia abans d'arribar al teu estómac. Llavors, el llevat en si no és dolent. El que està mal fet és ficar molt de llevat a una massa, i sobretot si a sobre ho fas amb farina blanca, fermentar-lo molt ràpid. Clar, això quan arriba al teu estómac és una bomba. Realment és difícil que et senti bé. Però no és el mateix una massa mare que un preferment amb llevat. Són coses diferents que cada una pot tenir... A nivell nutricional, la massa mare sempre ens sentarà millor. Però a nivell organolèptic, cultural o del meu ofici així, els preferments són interessants també. Vosaltres utilitzeu els dos, oi? Fem servir la massa mare per tot el que sigui pa, i en algun pa fem servir una mica de llevat o preferment. Barrejat, la massa mare amb el llevat. Barrejat a la massa, però la massa mare sempre va a part. La massa mare és com que va en una línia paral·lela. Sempre l'alimentem amb farina i aigua. I tenim una línia paral·lela i anem agafant per ficar-ho al pa. El fet que fem servir alguna de llevat en alguna elaboració té més a veure per l'ofici, per lo cultural. Per exemple, un pa de pallès o una coca es poden fer només amb massa mare també, però el resultat que trobes al final és una mica diferent i com a negoci, com a client, saps que també vols que vingui la senyora veïna també a comprar-te el pa de pallès i que igualment li senti bé i sigui un pa de qualitat. Llavors, en alguna elaboració jugues una mica en aquest equilibri. Per tant, les coses que teniu de bruixeria i així, utilitzeu massa mare també o no? O això només es faria amb l'altre? En alguna elaboració, per exemple, el panetone porta només massa mare. El que passa amb la bolleria és que al final, si estàs fent bolleria clàssica, o sigui, mantega, sucres, encara que sigui morè, llet de vaca i així, és difícil, no és difícil, no ho trobo molt, com ho dic, ho trobo una mica absurd a nivell del meu negoci, del meu obrador, de la feina que tenim, complicar-nos tant la vida, per exemple, per un croissant que tu menjaràs en 2 mossegades, no? Quan tu compres un croissant no estàs buscant que allò te senti bé, estàs buscant gaudir el rato que te menges el croissant. Potser sí que pots fer-ho amb altre tipus d'elaboració, algun pastisset, aquí sí que és fàcil fer servir farina sense gluten o fer servir, no posar sucre, o no posar mantega i posar oli, però en bolleria, el que és croissant, napolitana, tot això és una mica difícil. Entraríem a parlar a nivell tècnic de lo complicat que és fer fermentar una massa que va tan carregada de sucre, mantega i això. Però, per exemple, el panetone sí que ho fem només amb massa mare perquè és el tradicional i és un currasso de 4 dies d'elaboració per aconseguir el panetone, però és xulo.
necessites una massa mare molt concreta, molt ben entrenada. És bastant divertit i agotador. Arriba Nadal que estàs muerto. Per tant, per fer els pans, quin seria el temps ideal de fermentació amb la massa mare? Temps ideal, o sigui, es refereix perquè sigui dintre d'un pa que puguem dir nutritiu. Un pa de qualitat o el que feu vosaltres, no sé. Perquè cada elaboració té la seva d'això, però jo crec que el que fem nosaltres és tot ho fermentem d'un dia per l'altre. El pa, molt en general, el pa té dues parts, té dues fermentacions. Si tu amasses, després deixes fermentar en bloc, que és quan tens tota la massa, pot ser 10 quilos, pot ser 50 quilos, fas en cubetes normalment de 10-12 quilos, allò ho porciones, divideixes, dones la seva forma, ho tornes a deixar fermentar i va al forn. En aquestes dues fermentacions, tant en bloc com en peça, tu aquestes pots fer o curtes de 2-3 hores, serien curtes per mi, i llargues de 15, 24, 30 hores, controlant la temperatura. Quan fas moltes hores, intentes ficar en un lloc que faci 4-5 graus, quan fas curtes, intentes tenir una temperatura ideal pel llevat, que serien 26, més o menys. Llavors nosaltres juguem amb això. En total, nosaltres fem més o menys entre 24 i 30 hores de fermentació. Entre el calent i el fred fem això. Jo crec que a part que és bo pel pa i és bo pel client, a part és que et dona és una eina molt bona per un obrador per organitzar-te. Perquè ja no has de treballar tota la nit per tenir el pa a primera hora del matí. Pots fer el treball un dia abans, ho deixes tot format o en bloc a 5 graus i al dia següent vas traient i vas enfornant. I és una manera molt xula de treballar. El tipus de forn és important, també? Per mi, no. Nosaltres vam començar amb el forn de llenya i d'una manera molt romàntica, però realment no aporta res la llenya. Si fossin pizza o coca de forner, que tu cous aquell producte quan hi ha flama, sí que té sentit. Però és com si tu coneixeu una cuina econòmica, una cuina de llenya d'aquestes de casa, que tenen un forn, no? La cuina funciona a llenya, però la llenya està escalfant la cuina, però no està cuinant el producte. No sé si m'explico, no és una brasa. Llavors, és impossible que tu, algo que cuinis en la cuina de llenya, notis que allò està fet amb llenya, perquè està en una càmera separada. Doncs amb el pa passa alguna cosa similar, perquè tu quan fiques el pa dintre del forn no pot haver foc. Si no estaria fumat i no t'ho podries ni menjar. Tu escalfes amb llenya, però després netelles, fiques el pa i tanques. Doncs la llenya, el fum, no es nota. Jo crec que, com he dit d'alguna altra cosa, sí que té un valor cultural i és molt guapo enfornar llenya, però no es nota. Per mi és molt més... Per mi l'important és tot el que fas abans d'arribar el pa al forn. Com a ofici, per mi el forn ha de ser una eina que t'ajudi a treure el que tu vols. El producte final que no sigui un impediment. En el nostre cas, va arribar un punt que el forn de llenya jugava una mica en contra inclús de la nostra salut, perquè al final necessitaves com 3 hores per engegar-lo. O sigui que si al final, com que tothom vol el pa a primera hora, o la majoria vol el pa a primera hora del matí, al final vam acabar estàvem començant a treballar a les 2 de la matinada per tenir el pa a les 8 a la botiga. I ara tenim forn de pisos, que té una sola refractària, que és per mi el més important, i jo crec que hem guanyat en qualitat i en dormir. És important. Em vas parlar una vegada d'un pa que es diu Respectus Panis. Ens pots explicar què és això? Sí, i a més, mira, com ho parlàvem abans, si algú vol provar a fer aquesta recepta, en el meu Instagram, si va una mica cap al principi del confinament, hi ha un vídeo per fer un Respectus Panis molt fàcil.
I és una elaboració bastant curiosa perquè a nivell de concepte, a la gent que ja fem pa ens va xocar bastant perquè el que estan dient és fer pa de la manera més respectuosa, entre cometes, amb l'elaboració. És a dir, posant molt poc de massa mare, o sigui, és ridícul. Tu fiques, jo què sé, un bol així gran de farina i aigua i fiques una coseta així de massa mare. En principi no pot ser. No amassa, o sigui, barrelles, però no arribes a amassar. I després deixes fermentar a temperatura ambient d'un dia per l'altre. O sigui, és com fer un... Jo imagino que és com devia sortir el primer pa o els primers pans, no? Que tenien farina allà i s'humedecia per casualitat i amb algo que portaria la farina, jo fermentava sol, després ho ficàvem al forn i vam veure que estava superbo, comparat amb una gatxa, no? Pues al respecte, el que se basa és en ficar molt poc de ferment, ficar menys sal de la que normalment es fica en el pa, normalment fiquem un 2%, en el respecte pan es fica un 1,6%, no s'amassa. En forneria, quan faig algun curs, i li dic als alumnes al principi per què amassem, no? Què és amassar pels forners? Amassar és quan un cop ja tens barrejat els ingredients, tu continues. Això té a veure amb el gluten, per desenvolupar el gluten perquè després el pa tingui una estructura. La majoria d'accions que fem els forners tenen a veure amb el gluten. Quasi tot el que fem de donar-li força, deixar reposar, donar-li força, deixar reposar, això té a veure amb el gluten. Doncs el respecte als panis s'ho passa per allà i barreja una mica i ho deixa fermentar a temperatura ambient durant 16 a 18 hores i el dia següent tens una massa totalment fermentada que sembla impossible treure un pa d'allà. Volca sobre la mesa, forma de dir molt suau, deixar reposar una miqueta més i cap al forn. I clar, no treus un pa amb una estructura allò brutal, però és un pa amb uns sabors i uns aromes que normalment no pots treure amb un procés més convencional. Perquè l'amassat ja te carregues una mica els caròtenos, que ja donen color i aroma al pa, i d'aquesta manera, i oxides molt la massa i d'aquesta manera no ho fas. Deixes que realment es desenvolupi ja tota la vida salvatge. Doncs seria el pa més natural que existeix i no es portaria tanta feina, no? Tampoc? Sí, el que passa que després hi hauria molta gent que no li agradaria, perquè és un sabor més fort, és més dens, té més color... A mi m'agrada molt, però sí. Has d'estar acostumat. Sí, és difícil de vendre o de consumir. Feu algunes coses sense gluten també, tot i que no són per celíacs. Quin tipus de procés utilitzeu per fer el pa sense gluten? Fem el mateix que amb els altres pans. Tenim un pa només sense gluten i després fem alguna coseta de pastisseria i fem servir el sense gluten, fem amb farina d'arròs, farina de fajol i midó de tapioca. I fem un pa de motllo, a la gent li agrada bastant, de fet fem moltíssim a la setmana, quasi no és el que més fem, però Déu-n'hi-do. Dintre dels integrals i així, és del que més fem. I no és apte per celíac perquè l'obrador no ho podem assegurar. Sí que el pa sí que tot el que porta no té gluten, però la cubeta, mans del forner, amassadora, forn, no es pot ni legalment ni moralment, no es pot vendre com a un pa per celíac, però no sé si tinc penjada la recepta, però jo crec que sí, però és un pa molt fàcil de fer, també per la gent que és celíaca i que li costa de trobar un pa bo, sense gluten, realment és fàcil de fer. Per el que et deia abans, tota la part més tècnica del meu ofici, la més difícil de fer, té a veure amb el gluten. Tot el que és tècnicament de formar, plegar la massa, saber en quin punt està. En canvi, en un pa sense gluten, tot això deixa d'existir. L'únic que has de controlar la fermentació és que fermenti. Però ja no se te pot degradar el gluten perquè no hi ha. Llavors jo animo, si vols te puc passar també la recepta per si te la demanen o no sé, o la penjo a l'Instagram
però és un pa molt fàcil. O sigui, barreja i fiques en un motllo, deixes fermentar i cap al forn. Fermentar amb massa mare també, unes hores. Sí. Jo en tinc un de semblant, però sí que és d'aquests fets més ràpids. Potser l'hauré de canviar per la teva. És molt important fer fermentar moltes hores i realment no és difícil, és una qüestió d'organitzar-se només. Tothom tenim una nevera a casa, és ficar-ho a la nevera fins al dia següent i ja està. Potser te quedarà una mica, se te puede pasar un poco o quedar-te una mica curt, bueno, però com que ho fas tu a casa, al final pues, està guai. El que surti està bé. Perfecte. Endolcidors, què feu servir pel tema de, no sé si em poseu també els pans o a la bruixeria? Endolcidors, tipus sucres, xarops, què feu servir? Al pa només tenim dues elaboracions que fiquem algun endolcidor. Tenim un que es diu ben bo, que és com un bimbo, però bo. I aquí el que fem és, per fer-lo vegà, en comptes de fer llet de vaca i mantega i en comptes de fer sucre, fem un tang song, que és una elaboració japonesa. El que es fa és escaldar una farina com si fessis una beixamel, igual, però durant 30 minuts a 65 graus. El que fa és que els enzims que hi ha és com una temperatura ideal perquè els enzims que hi ha a la farina descomposin, trenquin el sucre complet, la simple, i allò et doni aquest gust. Clar, no és sucre, però sí que et dona un gustet així dolcet, una mica com una papilla de nen. I llavors fem servir aquesta tècnica i una mica de melassa d'agave per endolcir aquest pa. Que no és molt, o sigui, en realitat no és un pa dolç, és només per donar-li aquest puntet de pa de motllo. I després tenim un altre que és un kuluraki, que és una elaboració grega, que té aquesta influència turca, té sèsam, oli d'oliva i té mel. Mel d'aquí, ecològica de la Vall, d'uns companys d'aquí. I són els únics dos que fem servir de dolços. Bueno, la coca de forner porta sucre. La coca de forner sí. Porta sucre per sobre. I en reposteria fem una mica de tot. Jo no estic a la bolleria, però en pastissos així no els faig, no el controlo molt, però sé que en alguns fa servir alguna de sucre, i alguna de sucre morè, i no sé, alguna més així. Utilitzeu algun altre tipus d'additius pels pans? Res, aigua, farina... Aigua, farina, massa mare i el que porta llevat, una mica de llevat. Tenim una fitxa tècnica a les botigues perquè sí que jo crec que a la Fugaina sí que hi ha una bona part de la clientela que està preocupada per el que està menjant i sempre hi ha moltes preguntes a la botiga. Però també perquè la gent que treballa a la botiga tampoc potser no s'ho sap tot de memòria, tenim fitxa tècnica per això, no? Per quan pregunten qualsevol cosa, per saber el tipus de farina que porta, si és només massa mare, si és massa mare amb una mica de llevat, o si porta algun fruit sec, alguna semilla o alguna cosa així. Una cosa que fem interessant també en alguns pans és fer un remull, fem un torrat i un remull de les llavors. Quan fem servir llavors en algun pa, les torrem, aprofitem el forn quan ja hem acabat, que està una mica fluix, fica safates grans de barreja de llavors, les torrem una mica i després aquestes les posem en remull. I això, a part que et dona molt més gust al pa, però hi ha molta diferència, també és més fàcil de digerir. Crec que ja més o menys ja ho tinc tot. No sé si vols comentar alguna cosa per acabar o alguna cosa que m'hagi deixat, que no t'has preguntat. Bueno, jo aprofitaria també per dir que l'ofici de forner ha passat potser una època bastant dels últims 50 anys o així, sobretot per l'interès de la indústria en portar aquest aliment que es ven molt perquè cada dia està a la taula, doncs per portar-lo al terreny més industrial i que ara, gràcies a la informació, hi ha molta gent que venia també de fa a casa i de forners que s'han interessat. Jo crec que estem en un bon moment.
i també, també que la gent valori l'esforç gratificant que pot ser aquest tipus de pans, que sobretot que són blat antics, que són fets només amb massa mare, que són una fermentació llarga, que es valori això perquè al final això és una cadena. Si el client va buscant aquest tipus de pa i el valora, el forner és més fàcil que el forner, qualsevol tipus de forner que acabi fent aquest tipus de pa, serà la farina que acabarà demanant el moliner i el moliner serà el blat que acabi demanant a l'agricultor, que al final el pobre d'agricultor sempre són els últims, que estan allà, són els que pillen catxo quasi sempre i en realitat ells plantaran el que al final demanem entre tots. O sigui, crec que, bueno, des de la meva part, doncs això, que com se dice, animar la gent a consumir més també aquest tipus de pans que són interessants, no només per lo nutricional, sinó per lo cultural i per lo social, i perquè al final també pel forner l'ofici és molt més atractiu i divertit si estem fent tipus diferents de blats i res. Molt bé. Doncs està molt bé que ens hagis explicat tot això perquè és veritat que hi ha molta desconeixença i el que deies que és important que la gent pugui preguntar en un lloc també és molt important perquè quan anem al supermercat tots els aliments han de portar els ingredients obligatòriament, però quan vas a la panaderia això no passa i no saps quin pa estàs comprant. Igual que inclús a la peixateria a vegades, que no saps. Costa saber d'on ve aquell peix, com està criat, etc. Per tant, està molt bé poder donar aquesta informació i que la gent ho sàpiga. Moltes gràcies, doncs, per aquest temps. Gràcies a tu per l'entrevista. Espero que a la gent li agradi i dubtes i així. Si t'arriben molt dubtes en algun sentit d'alguna que no ha quedat clar, doncs m'ho dius i ho pengem o el que sigui. Perfecte. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Àngel. Fins aviat. Una abraçada.